Barcelona en Comú és una candidatura que s'ha presentat des de l'iniciativa ciutadana de milers de ciutadans i ciutadanes que hem plantejat una nova forma de fer política. Una forma de fer política que el que vol és, que creiem que en un moment d'excepcionalitat com l'actual, d'excepcionalitat no només per la terrible crisi econòmica i social que ens està tocant patir, sinó també excepcionalitat perquè finalment hi ha una mobilització ciutadana que està reclamant participar en política d'una altra manera, molta gent hem fet un pas endavant i estem disposats a corresponsabilitzar-nos per demostrar que es pot fer política d'una altra manera. Aleshores, hem presentat una candidatura que el que vol és precisament transformar la realitat i arribar a governar aquesta ciutat. I per això cal sumar el màxim d'esforços sempre i quan es posin les regles del joc i els objectius per davant de les cicles. Amb això hem sumat, insisteixo, a milers de persones a la candidatura i també a diferents forces polítiques com Podem Barcelona, Iniciativa per Catalunya, Procés Constituent, ECO, i estem orgullosos d'haver estat capaços d'articular a tanta gent per poder canviar aquesta situació. Gràcies, senyora Colau.